Nosaltres, el nostre discurs serà més breu, però en tot cas vagi per davant que d'aquesta moció ens abstindrem. No votarem a favor, no votarem en contra. Lògicament no votarem a favor perquè la majoria de punts no hi estem d'acord i no votarem en contra perquè volem buscar un espai de diàleg i un espai d'aprofundir en les diferents forces d'aquest Ajuntament perquè puguem trobar punts de concòrdia per tirar endavant els projectes polítics. Nosaltres defensem l'estat de dret i defensem la democràcia i, per tant, perquè hi hagi una bona democràcia hi ha d'haver-hi tres pilars de l'estat. Hi ha d'haver tres poders que siguin totalment independents, el poder executiu, el poder legislatiu i el poder judicial. Per tant, en aquest aspecte nosaltres respectem les sentències del poder judicial, malgrat que algunes vegades, algunes d'elles, podem estar-hi no d'acord, només faltaria. Per tant, nosaltres, el PSC, és un ferm defensor del diàleg dins la llei, crida a la serenitat i al respecte de les opinions de tots, i esmerçarà tots els esforços per superar aquests moments difícils i per trobar camins d'entesa entre els catalans i el conjunt de ciutadans de l'estat espanyol. És per això que treballarem per la convivència en el si de la societat catalana i perquè retorni a la política per cercar solucions a un problema que és eminentment polític. Per tant, en aquest cas, vagi per endavant la nostra abstenció per trobar aquest espai de diàleg. De fet, hi ha un punt vuitè de la moció que sí que estem totalment d'acord, que es diu expressar la més ferma voluntat de seguir treballant dia rere dia per garantir els drets i les llibertats de tota la ciutadania del municipi d'Olot, la defensa del diàleg i dels principis democràtics i de la pluralitat política, així com el respecte a la separació dels poders imprescindible en qualsevol estat de dret. Això és el que vostè m'ha proposat com a moció i, per tant, en aquest punt hi estem totalment d'acord. Per tant, la nostra intenció en aquesta moció.